Nosaltres no volem ser com la majoria de diaris. No volem estar finançats per grans empreses. I per això necessitam els moixets. Volem que comparteixis aquest vídeo de moixets perquè tothom ens conegui. Estam cansats d'informació simplista i malintencionada. No ens volem queixar més. Per això hem decidit treure un diari lliure, crític, rigorós i arrelat al territori, per explicar l'actualitat des de les nostres redaccions a València, Palma i Barcelona. Volem ser el diari de les persones i per això som un mitjà cooperatiu, compromès i sustentat pels seus lectors i lectores. Des de l'esquerra, els feminismes i en català. Un mitjà que només es deu a tu. Si t'ha agradat aquest vídeo de moixets, comparteix-lo, depenent de tu i dels moixets. Diari Jornada. Ens venem només a tu.